Bueno, ens acomiadem avui d'aquí, d'aquest parc de la Roqueta, i ho fem amb aquesta magnífica font, que a més, escolteu, va, eh? Funciona, eh? A veure, està molt bé això de les fonts, però pregunto jo, eh? Que no hi entenc de localitzacions. No podríem fer algun programa també des d'una whiskeria, per exemple, o des d'un celler? Si hem d'anar a llocs que hi ha aigua, que fot una angúnia a l'aigua, que fan l'amor als peixos a l'aigua, que igual et menges semen de truita... La setmana passada era l'encreuament de dos rius, avui una whiskeria. Bueno, anem prenent nota, noi. Però whiskeria de veritat, eh? No l'eufemisme aquell que diu whiskeria, que hi ha màquina de dardos i uns senyores que... No, una cosa seriosa. Una cosa seriosa, whiskeria de whiskies. Jo vaig estar a Escòcia amb una whiskeria. A veure, podem anar a Escòcia a gravar, si vols. Vinga, què es va millor, Glasgow o Edimburg? Què us agrada més? A mi, Glasgow no hi era mai, tinc ganes d'anar-hi i ja em va bé. No juga el Barça contra el Glasgow Rangers? Doncs aquest any em feia pagues d'anar-hi, perquè estava dintre el bombo, i t'ho juro que és un dels desplaçaments, vaig anar a veure el Manchester United, però hagués anat encantat de la vida. És maco el Glasgow, eh? Ho tenen molt net, molt maco, i la gent molt agradable. Sí? Sí. I els whiskies són bons? Whiskies mel. El que passa és que els malparits te'ls fan pagar, eh? Oh, ja ho crec. Clar, i ens hem sortit de festa per allà uns dies i això, i clar, ja deies dos whiskies d'entrada, perquè amunt no fotis res. No n'hi ha prou. Tiri pessigolles, que també és molt trist que el país del whisky... És com si anessis de marxa a l'Antàrtida, per exemple, i demanessis, pot posar-me glaçons al gin tònic i fotessin dues merdes així. Saps què vull dir? Hòstia! Sí, no. Lleig. Home, fota'm un glaçó aquí, no? Lleig, home, sí. Per cert, tu, el Lluçanès ja és comarca, eh? Ah, sí. Hosti, tu. Quin canvi deu haver notat. Uf! Em sembla que se'ls ha pujat el pa, el fuet... O sigui, ara ja estan dins de la Unió Europea, diguéssim, ja. Ara ja estan dintre el mapa, ja ens han retallat Osona, hem retallat un tros... Hòstia, això dona vida a la cartografia. Sí, clar. Ara? Jo estic segur que hi ha una màfia que es dedica a fer sortir, a fer els canvis quan... Per poder canviar els mapes. Hòstia, fem una màfia. També podria ser. Fem una màfia que vagi d'això. Sí? O sigui, parlar amb les impremtes i dir, escolteu, quan us n'hi hagués fet una tongada de mapes d'Osona, que ara d'Osona s'ha de retallar, no? S'ha de retallar, clar. Clar, però... I a més també el del Bages, perquè un del Bages... que estava al Bages, Sant Feliu de Codines, em sembla... No, fotis... Sant Feliu de Sasserra, perdó. Ah, perdó. Vale. Sant Feliu de Sasserra, en teoria està al Lluçanès tot i que té dubtes, eh? No... Però no és com el Condó de Triviño, no queda sol allà, ficat a dintre. No. Està alicatat, diguéssim. Sí, està alicatat. Jo no sé si posaran alguna cosa que delimiti allà el poble que vegin. Home, clarament segur, que és del Lluçanès. Segur, una ratlla terra, doble, triple, contínua. Oi, em fa gràcia perquè els de Prats han dit, nosaltres liderem, eh? Ja, ja allò, eh? Liderem, som la capital. Sí, però clar, ja hi som. I els pobres de Santa Creu del Joglar, per exemple, què? Aquests anar fent el que els hi diguin. Ja. Sí. Ah, per cert, ja que parlem mig de política, demà jornada de reflexió i diumenge a votar. Ara estava mirant les enquestes i he arribat a una conclusió. Les enquestes de...? D'això, d'intenció de vot. Sí. I he arribat a una conclusió. Que sense ulleres no veig una merda. I segona, que hi ha una cosa que sempre em fa barrina al cap, que és dir, les enquestes d'intenció de vot. A veure, jo penso que abans de fer l'enquesta d'intenció de vot, s'hauria de fer l'enquesta d'intenció de dir la veritat si et pregunten. Perquè si no, no funcionen les enquestes. Sí, vostè perquè té... mai, ja n'havíem fet en la nostra època TV Osona, quan hi havia, sortien, i a la que sortien de votar, qui has votat? No. O aquest. S'ho inventen. I mai ningú et deia, tu deies aquest tu no crec que hagis votat aquest. A mi em van entrevistar una vegada per les europees, que vaig votar la Cicciolina, i em van entrevistar i vaig dir la Cicciolina, que es va presentar, serà la Cicciolina, Sí. La vaig votar. Però no així per votar, per fer conya, eh? Vaig llegir el programa, eh? I tenia un bon programa. Un programa, collons. vaig llegir el programa... Bueno, què és la jornada de reflexió? La jornada de reflexió és a la sobretaula del dissabte, doncs programes electorals sobre les taules de les cases, i la gent en parla, no? Sí. Aquests vols dir, no, jo penso que l'ofer... No, sí. Anem a analitzar la diferència entre l'alcaldable aquest... Jo crec que les famílies consensuen, no? El vot, o no? Sí. Tu qui votaràs, no? Jo, mama, votaré la CUP. No, com que votaràs la CUP? No, jo... No, jo votaré Junts, no, l'altre... O Junts, jo votaré...
Sí. Junts per què, ara, per no això? Sé, perquè hi ha tant junts. Hi ha per això, per això. Hi ha junts, els mateixos pobles hi ha junts i junts, uns que eren de junts i ara són antijunts. T'han mal vist que estava juntar-se abans, eh? I ara, eh? Sí. Abans ara... no et casaves, eres mal vist, i ara tothom s'ajunta i no passa res. No passa res. Bueno, doncs, no ho sé, tu, escolta, la gent, com que diuen que la gent ja és sàvia, i allò que diuen que cada 4 anys hi ha exàmens per als polítics, però jo veig que aquests exàmens són com els que es van fer a la Generalitat fa un mes, que els han hagut de repetir, sí, clar, de tant sí. Desastre que van ser. Si hi ha exàmens però la gent no estudia, no. Això quedarà pel setembre, eh? Sí, seguríssim, eh? Seguríssim. Noi. Bueno, res, doncs tu, escolta'm, nosaltres marxem de Tona ja. No sé si anirem primer a fer uns programes a la whiskeria o anirem doncs, a veure el Gès i el Ter, on s'ajunten el meu estimat poble de Torelló. Voteu bé!